L'exposició d'Òmnium ha fet parada a Tordera. Òmnium Cultural de la Maresma va organitzar un espai al mercat de Tordera d'aquest diumenge. L'exposició mostrava algunes de les imatges més reivindicatives. Cada persona havia de treure un barrot i firmar a favor de l'amnistia. La coordinadora de la gestora d'Òmnium al Maresme, Nancy Gutiérrez, ho detalla. L'objectiu és buscar signatures per l'amnistia. Creiem que la solució de tot aquest problema polític que s'ha judicialitzat acabaria amb l'amnistia. Per això volem que moltes signatures per entrar al Congrés a la llei d'amnistia. Segons afirma, l'exposició ha tingut una bona acollida en poblacions com Mataró o Sant Cugat, també a Tordera, que ha estat la localització escollida per la recollida a l'Almaresme.